Quan de vegades entro, a poc, a la petita casa de mi mateix, amb pas humit, a fil de matinada, deixant a fora els arbres expectants, un tremolor d'herba tocada per l'esbatec del primer vent del dia, vegits de llum, m'adono prou de quin desordre hi ha, quina remor, quin moviment d'entrades i sortides inútils, que el celler està buit, carom, beu molt, de restes de vianda ja freda als plats, carom, menja deshora, de pressa i malament. Que el vell fogó vessa de cendres anteriors de focs que s'extingiren fa molt de temps, però que no permeten el nou de cremar bé. I mentre sec el balancí, d'esquena al dia, penso que és hora, tal vegada, de canviar els costums i que d'emprendre reformes radicals. No sé quines, però, car les parets estan molt primparades al sostre foradat i les esquerdes són tantes que el difícil és veure què falla més. No em val, llavors, de dir-me recordant glòries antigues fetes d'amor, les flors en un jardí, recapte de vida i mort ensems, que jo sóc flama d'un ardor que no cessa, que en mi reneix Orfeu i que he dreçat l'arbre del cant fins a l'orella casta d'Eurídice dient: tremolo de mirar-te, com diré mai el teu encís. Car temo, quan estic així de sol i fred i desganat, que per molt que em proclami del costat de la vida, quan sobre el mar llisca la barca dominical i cau verticalment ferint-me el llamp d'Apolo, i una calitja d'or tremola davant els ulls, que en sé que em trobi dins el llit de les darreres núpcies, m'espantaré del fred que ha d'arribar-me quan les cuixes de gel em tocaran i que em faré enrere de tot, covardament, com l'atrapat en una gran mentida, i que tot jo tremolaré i no sabré cap on girar-me ni què invocar. No crec en els beuratges, ni tampoc en altres consols. Altra vegada sóc quan baixo lentament al soterrani de la petita casa de mi mateix.